És així. Bona nit. Bona nit, benvinguts a tots. Això és Golfes de Rol i estem aquí per jugar la segona sessió de La Maledicció d'Estrat. Ens coneixem tots i ens vam presentar, el Roger amb l'Eldon, el Amadeu amb la Helga, el Jordi amb l'Erevan, el Joan amb el Zoc i la Montse amb la Mil. I comencem, sense entretenir-nos i més. Endavant. Comencem. Un grup d'aventurers és engolit per una boira misteriosa que sembla ser que els transporta a un lloc que no coneixes, un bosc ancestral, on a mesura que van avançant descobreixen una nova terra. Creuen unes portes enormes que s'obren al seu pas i es trenquen darrere seu, mentre la boira els va atrapant. Troben una carta en un cadàver. Sembla una advertència. Avancen fins que arriben a un poble. Pel que deia la carta, segurament Baròvia. En aquell poble, ple de llambordes humides, sota un cel eternament encapotat i amb unes cases altes i fosques com làpides, senten uns plors d'uns nens que els hi requereixen la seva ajuda. Els diuen que hi ha un monstre a la casa. Mica a mica entren tots. I aquí és on tenim el grup, dintre una casa, aparentment en calma, on tot està endreçat, net, simplement a les fosques. Pugen una escalinata de marbre que presideix el primer hall. I a mesura que van pujant i la llum de la massa de la Helga projecta unes ombres dures, descobreixen una sala molt gran. Una sala altre cop presidida per una llar de foc negre al fons, de marbre negre. A banda i banda, dues armadures flanquegen dues grans portes de fusta. Les armadures tenen un casc molt característic, és un cap de llop. Cada una sosté una llança molt llarga. Mentre m'imagino la Helga aixecant la massa per il·luminar bé tota la sala, us adoneu que al fons, sobre de la llar de foc, la sala és presidida per una pintura molt gran, on hi surten, on hi apareixen, quatre persones, dos adults i dos infants. Els infants els reconeixeu de seguida. Són les Rose i en Thorn. Són els nens que us heu trobat a fora. A darrere seu, els que segurament seran els seus pares. I el pare sosté en braços un nen que gronxa. Qui va primer? La Helga. Helga, què fas? Entro cap a l'habitació, aquesta gran. Si em permeteu, us mouré
aquest token que aquesta sessió farem servir en comunitari. Mm. Us he descrit dues portes molt grans. Una la teniu al nostre nord i l'altra al sud. Us faig notar per això que quan heu pujat a la dreta heu passat una petita porta, molt més modesta, que també va al nord. Tu, Helga, la intenció és anar a quina porta, m'has dit? La meva intenció és, si no recordo malament, els nens ens han dit que, està, que és el seu germà està a l'últim pis, no? Seu... Correcte. Ara esteu al segon, per dir-ho d'alguna manera. El segon, doncs, és pujar. La meva intenció és pujar un pis més sense explorar aquesta... D'acord. Aquest pis, perquè vull anar a salvar el nen. Rere seu, no sé si anava l'Erevan o en Zoc. Sí, l'Erevan. Allà darrere seu. Zoc? Jo vaig darrere teu i... Els acompanyo perquè aquests es multiplicant tots. Voy. Bill? Anem cap dalt. Jo darrere en Zoc, o sigui... Correcte. I per últim, Eldon. Jo anava últim i m'he fixat amb la porteta aquesta al costat de la porta, de les escales, perdó. I m'imagino que si hi ha algunes escales que pugem més amunt, deuen ser al costat d'on hi ha ja les escales que venen de baix. Per tant... Sí, que representa aquesta porteta, la teniu ben bé en el replà, just on arribeu al primer pis. Entenc que les escales pugen per aquí, no? Correcte. Ah, torna, continuen pujant. Mm. Sí, sí, són unes escales de cargol enormes. Vale. Perdó, no m'he fixat en això. Bueno, igualment, escolto a veure si sento... m'acosto la porteta petita i a veure si sento alguna cosa a l'altra banda. Mira, m'imagino l'Eldon posant l'orella, escoltant, descobrint que no hi ha res, però amb la mirada perduda que tens ara mateix en el fons de la sala, mentre tens l'orella planxada contra la porta, et fixes en una cosa del quadre. I és amb la mirada de la mare. La mare està mirant el nadó. El pare està radiant aguantant aquell nadó en braços. Però la mirada que fa la mare al nadó és de despreci. De rebuig. De rebuig. Val. Al veure això, lentament em vaig acostant cap a la llar de foc. A poc a poc. Mica en mica... Amb la intenció de mirar-la. Sí. Mica en mica te n'adones que aquesta sala està, com l'anterior d'abans, està plena de panells de fusta gravats. El quadre és un quadre familiar. En Thorn i la Rose riuen. Somriuen, si més no. Però ara que estàs a prop, és evidentíssim que la mirada de la mare no és la que s'esperaria. El nadó el veus normal, com qualsevol altre. Un nadó humà típic de Baròvia. Quan estic al mig de la sala, fluixet, comento amb els meus companys, us heu fixat en aquest quadre? M'imagino tota la colla a mitja escala ja pujant, mentre us crida. Mm. I els hi faig notar aquesta mirada que trobo que és molt curiosa, que si entenem que és la mare, és molt estranya. No té molts, o sigui, no hi ha massa dubte, en què es tracta del nucli familiar el que teniu aquí davant. Mm-hmm. De la mare... veiem alguna característica que ens sorprengui, o sigui, o que ens doni pistes de què es dedica o de què fa o de... M'imagino l'Emil que baixa les escales per examinar bé el quadre i es planta al costat de l'Eldon. Te la mires? No hi ha res que et cridi l'atenció d'ella respecte a la resta de família.
te n'adones que els panells del costat estan tallats amb gent que... amb figures que dansen sota unes vinyes. Els panells, la talla arriba fins a les vostres dues portes grans laterals, les que flanquegen les armadures. I ja que ens estem mirant el quadre, jo em fixo a on està realitzat aquest quadre, que hi ha al fons, el paisatge, o si és una habitació... És una habitació, és un bodegó interior, diguem-ne, un retrat d'interior. Un bodegó, no un retrat. I al veure que no hi ha res més, miro la llar de foc a veure si s'ha fet servir últimament, si veig alguna cosa. La llar de foc fa molt temps que no... Veus Tumil com l'Eldon s'apropa i comença a inspeccionar la llar de foc. Tu, que et quedes aquí al mig, pots sentir una cosa que segurament només la teva oïda privilegiada de nom et permet sentir-ho. De fet, no sé si ho sents o t'ho sembla. Et sembla sentir una música d'algun lloc. I interpreto d'on ve? O sigui... Fes-me una tira de percepció, si us plau. Ve de l'habitació... de les portes del sud. N'estàs gairebé segura. M'hi acosto a parar l'orella a les portes, doncs. No sents res. Jo, al veure que l'Emil s'acosta al costat d'aquella porta, com que no he vist res, també la segueixo. Curiosit. Erivan, Helga i Thok, us imagino mitja escala. Veieu com aquests dos s'arrauleixen davant d'unes portes molt grans, custodiades per dues armadures, i veieu l'Emil com para l'orella i m'imagino d'una forma bastant interessada. I ara anava a baixar per dir que no ens separéssim, però em quedo a l'expectativa avisant els que estan més amunt que s'aturin un moment a veure què diu l'Emil, què hi pot haver aquí dins. Jo miro a cap dalt, a les escales, a veure si hi ha una porta o què hi ha per accedir a l'últim pis. Mira, Helga, quan comences a pujar aquestes escales, el primer que te n'adones és que de dalt, baixa, baixa com una brisa molt freda. I a mida que puges, les escales van guanyant una fina capa de pols que es va incrementant amb els escagraons. I no es veu cap tipus de petjada per aquesta fina capa de pols, o és...? Ni una. Em giro amb l'Erevan i dic, això sembla estrany, eh? Si aquí dalt ha pujat algú, no ha deixat cap petjada. Jo també agafo i poso la meva atenció cap a baix. Poso de darrere del torn. Del toc per baixar. Mentre m'imagino que en Thok i l'Erevan baixen 1000, recuperem l'ordre d'iniciatives, diguem-ne, d'accions. 1000, què fas? No sents res aquí dintre. Jo aprofito que l'Eldon s'ha acostat cap aquí i sense dir-li, li faig com la pal. Mira a veure si sents tu alguna cosa, perquè al sentir jo alguna cosa i després paraula a ell no sentir res, és com que m'he quedat, què cony passa aquí, no? I vull esclarir si ha estat una paranoia meva o si realment he sentit un sonall d'un nen petit. Jo veig, com que veig que la Mila em fa la senyal aquesta, paro l'orella a veure si sento alguna cosa. Molt de compte de no fer soroll. Uh,
em miro la Mil i li dic... Li faig la senyal, em sembla que he sentit alguna cosa. Segurament llavors, tu, Mil, t'estranya molt, perquè és que no has sentit res, tu. Ara no. Tu no has sentit sí. res. Vale, vale, vale. Pues li faig cara de... no entenc res, que m'estàs dient. Jo faig la senyal de que aquí dintre s'ha sentit un soroll. Jo he sentit un soroll. Li faig com intentant indicar-li d'obrir la porta a poc a poc. Va, jo li faig el senyal de, espera't un moment, que vingui la tralla dels grans que estan allà al costat. O sigui, de fet, em miro cap a l'escala girant-me, veient que els que estaven damunt s'han girat cap avall i els hi faré senyals en plan, aquí sembla que hi ha d'haver un nen petit, saps? A veure si així aconsegueixo que l'Elga, que anava tota fletxada cap amunt, vingui cap aquí. Mentre la Mil fa això, jo em miro les figures que tinc al costat, que les veig molt grosses, les armadures, i em vull fixar en aquestes armadures. Tira'm percepció, si us plau. Mentrestant, us aneu aglutinant tots en aquesta doble fulla, força gran i treballada de fusta. M'imagino les mans de la Mil a punt d'obrir aquesta doble fulla, mentre l'Eldon examina aquestes armadures que hi ha. No pots evitar veure el treball que hi ha aquí. És una casa noble i com a tal les armadures són de qualitat i estan molt ben treballades. I estan ben cuidades. Però no pots evitar tampoc veure els panells de darrere. I te n'adones que els joves aquests que ballaven, hòstia, no estan ballant. Estan lluitant, s'estan escapant d'eixams de ratpenats. I els veus tots gravats enmig de vinyes com ataquen la gent que al primer moment semblava que ballaven. La Mil, entenc, empeny i obre la porta. No. Perdoneu. La Mil vol que passi l'armadura d'en Thok i la Helga. I llavors ella ha fet el senyal i molt prudentment ha fet un parell de passes enrere per deixar passar l'artilleria pesada del grup. Veiem un semi-orc enorme de la mida d'una armadura que entra. Ai, que entra, que es posa allà. Tu mateix, digue'm. I amb tota la cura de què en sé, obro la porta. M'estàs dient que l'obriràs amb la intenció que si hi ha alguna cosa no et vegi com ho fas? O entraràs en plan barraco? O sense por de que si hi ha alguna cosa et descobreixi? La segona... Jo crec que l'emoció que comporta i comptant que teòricament hi ha d'haver una criatura aquí dins, se'm desperta una mica l'instint barraco. I així s'entra. Obres. Lo primer que veieu davant vostre és una sala enorme amb unes cortines vaporoses que deixen entrar aquesta llum esmorteïda de fora de la boira. I davant teu se't planta un clavicèmbal enorme. Juraries que fins i tot a l'entrar l'has sentit sonar, tot i que no n'estàs segur. A mesura que entres te n'adones que aquí és una sala de música, perquè a l'altra banda hi ha dreta una arpa a la paret, a la vostra paret est hi ha una altra llar de foc. Hi ha tot de petites butaquetes acoixinades que envolten la sala. Una sala amb un terra de marbre. Preciós. Segurament una sala de ball, amb uns llums de llautó, d'aranya, que la fan deliciosa. I un parell d'estàtues sobre de la llar de foc. Thok, aquí no hi veus ningú. Però m'ha semblat sentir que tocava la cosa aquesta, no?
Si almenys faig una ullada, mira, si les... no molt profunda, diguem-ne, però que finestres i d'això si estan ben tancades o n'hi ha alguna cosa oberta que pogués... Bé, jo sóc com s'ha... Perdó, sí, sí, digues. Però una mica despreocupat seria això, vull dir que no em suposa... Veieu aquest armari de company que entra despreocupadament a comprovar les finestres. Entenc que mica en mica... Digues, digues. Com que sóc curiós de mena, vaig darrere d'ell a veure què passa. I com que és molt més gros que jo, vaig així, com en plan... a darrere, mig amagat, darrere seu. La sala és buida. Us pot cridar com a molt atenció el clavicèmbal, l'arpa i les dues estàtues d'alabastre que hi ha a sobre de la llar de foc. Per cert, de dos ballarins. Toc, les finestres estan perfectament tancades. I a fora, el que veus és boira fent volutes gairebé enganxats en aquests vidres. O sigui, la famosa boira ens ha apretat aquí a la casa, no? No ens agrada la boira. Sí que... Erevan. Ai, perdona, digues, digues. Ja que sóc, sí que faig com allà de les estàtues. Vas cap a les estàtues. Estan realment ben tallades. I quan en mires una, és la cara de... Hòstia, són esquelets ballant. Els explico amb els altres. El detallet de les talles de fusta d'abans d'entrar, se l'ha quedat el Leldon o... Jo que sàpiga no us l'ha compartit. Val. Doncs jo sí que els hi comparteixo el detall aquest de macabre, que és tot plegat una mica això, però que en principi no hi ha res que ens hagi de fer patir aquí dins d'aquesta sala. Erevan, Elga, entreu? Jo trec el cap i em crida l'atenció el clavicèmbal aquest. Així és de música. M'imagino els últims que quedaven per entrar, la Helga i l'Erevan, que treuen el cap per observar aquesta deliciosa sala de ball. I a l'entrar, Helga, darrere teu, juraries que sents passos. Giro. Però no veus ningú. I els hi dic que m'arresta... diria que he sentit uns passos, però no veig ningú. Encara que estic a l'altra sala, jo, no? M'imagino una mica com el llindar, gairebé, no? Entrant en aquesta sala de ball. Doncs sí, sí, ho dic. Em giro mirant cap a fora, però per dir això és allò com... Ei, xavals, que aquí hi ha hagut alguna cosa estranya? Algú més ha notat alguna cosa així? Ens ho dius a nosaltres? Sí. Jo el que sí que faig és el comentar les talles aquestes del... el foc. El que faig és comentar també les talles de fora i els hi comento que hi ha això uns... Si s'hi han fixat, que són uns homes ballant i que a mesura que es van acostant cap a les portes són com atacats per uns ratpenats. Si ho he interpretat bé. I que de tot plegat és molt tètric i m'acosto a l'Emil i li dic, oi que tu ets maga? Pots saber si aquí hi ha alguna cosa rara? O... Ja, perquè jo he pensat. Jo he sentit música abans aquí i ara no hi ha ningú. I això trobo molt raro. Els passos que he sentit jo sortien de l'habitació, baixaven de les... És a dir, he pogut situar més o menys què feien? Saps aquella sensació de quan sents un soroll que no t'esperes, que tens la sensació que se't posen els pèls del clatell drets,
I aquesta sensació d'alerta fa que no et puguis fixar ben bé d'on venia el soroll? Doncs la sensació és aquesta. Ok. Vale, vale. Tot i que m'imagino que la Helga ha adoptat una mena d'estat com d'alarma, una mica. Sí, ara mateix està super alarmada. Ja aquella tensió que tenia cap per anar cap al tercer pis ha canviat ara. És de molt més alerta. Et gires, el sents i no veus res. I juraries que aquest so es perd cap a les escales amunt. Amunt? Però no has vist res, eh? Amb la massa aquesta així lluminosa, faig així a veure si... Les ombres es projecten molt dures contra la paret, les de l'estàtua. No veus res. De fet, Helga, per la cara que fan els altres, ets l'única que ha sentit això. Els miro i els dic, crec que alguna cosa ha pujat cap al tercer pis, però no he vist res en concret. Jo m'hi acosto perquè se la veu espantada, que ja és... espantada, tensionada. Tensió. És que espantada és en tensió. Jo comento que tot plegat és bastant estrany perquè jo juro que he sentit música aquí dins, que algú tocava música. Erevan, hem descobert una sala de ball. Em sents? Val. Sí. I estan sentint passos, tot i que no senten... No veuen pas a ningú. La Helga li ha semblat sentir que pujaven cap a dalt, tot i que... En fi, la partida és vostra. El situava perquè em sembla que s'havia penjat un moment. Sí. Vale. Sí, sí, doncs vosaltres direu. Jo em vull acostar a la porta contrària per la que hem entrat. Vale. I veure si sento algun soroll similar al que he sentit abans o aquestes sensacions que veig que estem tenint al grup a destemps, no? Que sembla que estem notant tots com algun tipus d'espectre, però no acabem de veure res. Passes l'orella? Tira percepció. És que és fatal, la percepció. La resta, mentrestant. Jo em torno a encaminar cap al tercer pis, eh? Va. Zoc? Jo em planto a mitja sala, més o menys, entre l'Emil i l'Elga. Una mica l'expectativa del que pugui passar una banda o l'altra. No sé si recordo haver-ho dit o no, però ja posats amb l'espasa desenveïnada. D'acord. Perquè no, hi ha alguna cosa que no m'agrada. Eldon? Jo faig una última ullada a la sala aquesta. Sí. A veure si veig alguna cosa estranya i m'acosto al clavicèmbal, que és el que juraria que he sentit. A veure si veig alguna cosa que m'indiqui què pot haver tocat. Quan el veus, te n'adones que la tapa està aixecada. Però no veus cap indici de que hagi estat tocat. Tot i que la sala és neta i per tant no hi podria haver-hi cap rastre de llapissades de pols o alguna cosa que t'ho pogués indicar, si més no. No hi ha pols, enlloc? No. És un instrument car. Et dona consciència de quina casa esteu. Va, jo un cop he fet l'ullada i no he vist res que em crides l'atenció, surto també cap a fora. Erevar. Jo em quedo una estona quiet i em concentro molt. Em poso en aquest estat que em poso jo de concentració i meditació. I agudizo tots els meus sentits a veure si puc intuir d'on venen aquestes passes que sentim. Val, mira, farem una cosa.
farem narrativament. Alguna cosa et diu i no saps si és per bé o per mal que has de pujar. Un moment. Sol o acompanyat? Tranquil. Perdó, hi ha el germà que em deia una cosa. Perdó, et deia que... Digue'm. M'imagino l'Erevar una mica aquí al mig de... d'aquesta sala de música, que tanca els ulls i es concentra per un moment. No sents res, no notes res, però per aquella sensibilitat segurament que les teves meditacions com a monjo t'aporten, tens la sensació que has de pujar a dalt. Mentrestant, Mil, aquí darrere no sents res. Vale. Doncs provo d'obrir la porta, però intentant fer zero soroll, o sigui... Tira'm... No, no em tiris. No, no cal que em tiris. Fem-ho ràpid, això. La meva intenció és això, és veure... Espiar una mica. Veig alguna, sí, si veig alguna llum, si hi hagués un foradet per la porta i ficaria l'ull o... Obres i entenc que tu tens visió nocturna, oi que sí? Correcte. Obres i el que veus, el que pots veure per aquí, és al fons un petit escriptori que presideix una gran sala. Des d'aquí podries veure fins i tot una llar de foc a l'esquerra i una butaca al fons. No veus ningú ni sents res. Vale, doncs hi acabaré d'entrar. La resta, veieu com la Mil obre a poc i s'esmuny per la porta. Helga, tu estaves pujant escales amunt? Sí, sí, jo estava pujant escales amunt. I aniràs escales amunt? Vaig pujant lentament a veure si algú segueix, però sí, la meva intenció és continuar escales amunt. D'acord. Doncs ho farem. Digue'm. Ai, perdó. Jo estava al mig de la... Estic al mig de la sala entre la Helga i la Mil, però em quedo distret mirant el quadre de la família i encuriosit per veure si el nadó que aguanta el pare està representat, diguem, o sigui, se'l veu. Sí. Es veu un petit farcell on es veu el nadó, si més no. Una maneta surt molt delicada. Sí, surt una maneta molt delicada. I el cap no es veu, però, ni... Sí, es veu fins i tot una mica el perfil d'aquestes formes tan rodanxones que fan els nadons. Té alguna cosa que crida l'atenció aquest quadre, a part de la família en si, de si és, per exemple, podria ser més vell del que pertocaria? No. No pots deixar-te de fixar amb la mirada de la mare. És realment fora de lloc. I, de fet, no sé si el Zoc això és capaç de donar-se'n, però et preguntes com caram el pintor es va atrevir a dibuixar-la en aquest... a pintar-la amb aquesta expressió. Stem York no s'ho pot plantejar, això. No, al contrari. Em quedo tan poc plantejant això que dins de la Mil no dona senyals, me'n vaig amb la Helga cap amunt. Jo sí que, com que aquí que veig cosa de màgia i cosa rara, m'intriga i vull respostes. I sé que això algun mag ha de saber-ho. I segueixo a la Mil. Molt bé, doncs mentre veiem com la Mil i l'Eldon s'esmunyen en el que sembla una biblioteca particular, transportaré la Helga, crec que l'Erevan, corregeix-me si no és així, sí. I en Zoc cap al pis superior.
Després tornarem amb la Mil i l'Erevan. Comenceu a pujar i noteu una petita brisa que baixa per les escales molt freda. Sabeu quan pugeu en un pis que no ha estat escalfat per la calefacció i aquell fred baixa per les escales, gairebé com si fos palpable? Doncs de la mateixa manera. I a més, al pujar, us n'adoneu que el pis comença com a abandonar. Comença a agafar pols. Us trec d'aquí per portar-vos... Perdoneu. Per portar-vos al següent lloc. A l'armadura, en això que l'abans. Acabeu de pujar... Us posaré aquí. Esteu pujant i un petit rebador... Perdó, és l'últim pis, ja? Esteu al tercer pis, correcte. De fet, aquí s'acaba l'escala de marbre i us descobreix un petit balcó o rebador. A la vostra esquerra, pujant, hi ha una brana que protegeix aquest distribuïdor de la caiguda de l'escala. Una armadura com la de sota presideix el rebador. Aquest pis fa la pinta d'estar com abandonat. L'armadura està plena de teranyines i el terra està ple de pols. Torna a ser un pis panellat, ple de panells de fusta amb talles i molt més fred que els de sota. Les talles són igual de macabres? Zoc, tira'm, fes-me una tirada de percepció, si us plau. Mentrestant, Helga i jo, Erevar. Jo sense exposar-me aquí a la porta aquesta de la dreta, faig també... Escolto a veure què passa. És a dir, per dir-ho d'alguna manera, em poso aquí així, però així com en plan a la paret així, amb l'escut i la massa, i escolto... Ai. Intento... Oloro, saps? Allò... Superpercepció, tot bé. Intentar veure què se sent. Entenc que quan dius a la de dreta et refereixes concretament a... Ai, perdó. Sí, o sigui, estic com arrambat aquí aquesta paret. Arrambat aquí aquesta paret. Va, aquí, concretament. Diguem-ne. Sí, ben tirada cap a la paret amb l'escut i la massa. Us imagino tots aquí, de fet, en Zoc tocant unes fustes i intentant endevinar què collons està gravat aquí. L'endicada bona és la primera, que m'he fet dos. Quan de cop un grinyol molt et sorprèn. Et gires i veus com, mica en mica, aquesta armadura es comença a moure. Es comença a descalçar del petit pedestal on està. Fa una passa a terra i ressona en aquest replà. Cum! Erevar, Helga i Zoc, tireu iniciativa. A dalt de tot al mig. Gràcies. Vosaltres heu vist el meu 16? Perquè m'ha sortit un missatge aquí que no sé si l'heu vist. Jo soc genial. Iniciativa pura. Ostres, perdoneu, m'haureu de disculpar, no valdran aquestes iniciatives perquè no us he obert la finestra d'iniciatives. Recordeu que, i ara sí, trauré aquest token, us posaré els vostres, i recordeu que per tirar la iniciativa heu de tenir el vostre token seleccionat perquè us funcioni. A veure, posarem l'Elga aquí, i oi que el podeu seleccionar, el vostre token, i moure'l? Confirmeu-m'ho, si us plau. Sí. Vale, perfecte. Mira, un altre que se'n va de la casa. Sí, és que no veig res. Ah, perdona. Sí. No, perdona, no faci res. Et poso llum. Se m'ha obert una finestra que hi diu ordre de torn? Sí. Sí.
ja l'havies posat tu. Com es treu? Ja l'havies posat tu. Ara tinc dos. Ara te'l trec, no pateixis. Li poso llum a la Helga. T'hi veus ara? Sí. Vale, perfecte. Vale, vale, vale. A mi m'ho veu perquè com em semblava que no. Vale? Doncs... ara sí, seleccioneu el vostre token i amb el token seleccionat tireu iniciativa, si us plau. Jo faré el mateix amb el... amb l'armadura. Has de tocar sobre la teva... sobre la teva imatge. Toma, ara t'has vist. Abans havia tret un 16 i ara he tret un 4. Jo el 3 ja que he tret un 12. Atribuïu el... exacte. I jo... a veure si... espereu, que tinc aquí un fullon de personatges que al·lucines. Lo qual no ens anima. Lo qual no anima gaire, exactament. Home, no. Si és... veure, no, són segon... tot bones persones que estan exacte. Aquí esperant no, per explicar-me. Intentaré convèncer. Quan em toqui a mi, intentaré convèncer la... a l'armadura que són bona gent. Esperem matar-la abans, doncs. A veure... ostres... no sé per què ara... salta pel buit de l'escala, aquesta armadura. La deixem amb l'Emil i l'Eldon. Exacte, ja s'ho faran. A veure si la trobo, perquè ara... home, si s'han despertat les del pis de sota, en tindran 4 ells, eh? Ja podeu anar baixant. Sí, doncs, també no és mala pensada, eh? El pis de sota n'hi ha 4, potser sí que haurem d'anar fent servir el segon personatge. Jo encara no el tinc acabat. Ah, va. Hòstia, perdoneu, perquè no estic trobant ara els personatges. És tan extensa la maledicció de Strahd, amb tants capítols i tantes històries. Ara ho he trobat. On... Vale. Vale, perfecte. Selecciono token i tiro la seva iniciativa. Molt bé. Doncs el primer en tirar serà en Zog, després l'armadura, l'Erevan i la Helga. Per tant, Zog, quan veus que has començat a moure l'armadura, digue'm tu què faràs. Anava amb l'espasa a la mà, tal com es mou, salta l'espasa. Doncs... dispara. Quin he de tirar? Senzillament, piques a sobre el nom de l'espasa que vols fer servir i et farà la tirada. Vale. Vale. Veieu com el toc... el foc... si em permets, faré la descripció, Joan. Amb un grull... veieu passar la fulla amb horitzontal gairebé per sobre els vostres caps. Mentre repica amb l'armadura... però rebota, no li fa res. Veieu com, mica en mica, l'armadura se li van encenent uns punts vermells entre mig del casc que fulguren, que treuen una mena de petita bruma vermella. I aixeca... Sí. I aixeca la seva arma per projectar-se contra en Zog. Zog, resisteix. I tant, tranquil, això ho tinc dominat. Hòstia, potser no. Ha tirat un fallo. Perquè ha tirat un 5, va? No et toca. És més, a la propera tindrà desavantatge per culpa de l'error. Veieu que falla. De fet, blandeix l'espasa en vertical i bunyega la brana. Pum! Erevar. Fot-lo cap avall. Lo cap avall no. Va, fer servir el ki. Jo... estem tots esperant a veure com funciona. Encara no estic al ki. Encara no. Sí, no. És el següent nivell. Jo agafo el pal i més que intentar-li fer mal, jo el que vull és fer-lo saltar per la brana.
Val? O sigui que vale. Amb el pal agafo i l'empenyo amb tota la força cap a la barana. Val, entenc que això, més que una tirada d'estresa, serà una tirada de força, i serà una tirada de força enfrontada. Amb la qual cosa, tu tires per la teva força, l'armadura tirarà per la seva, i veurem què passa. Tira l'armadura. No tiro, ell no tira amb desavantatge? Bueno, és veritat, és veritat. No, no, bé, bé, està bé. Part del fallo, sí senyor. Ben vist, ben vist. Ben vist. Tira l'armadura. Tiro força, si ho... no? Sí. Sí. Traurà un 4. Oh! Oh! El forçut! Fly me to... Explica'm... Narra-m'ho, què passa? Doncs, de cop i volta, jo agafo el pal, em giro, i aprofitant l'inèrcia del meu moviment, la corralo per darrere i tal qual aprofito la inèrcia per fer-lo saltar per sobre la brana. L'armadura amb un soroll de metàl·lic, de repic entre xapes i brana, es precipita el buit de l'escala. Segurament, possiblement, l'Eldon, abans d'entrar, veu passar un ombra pel forat de l'escala i a baix sentiu un terrabastall terrible que ressona a tota la casa. Què feu? Jo penso, Bill, segur que no s'ha entrat ningú que som aquí. Heu sentit? Enteneu el que heu sentit? Sí. Així doncs, digueu-me. Jo al sentir el soroll he acabat d'entrar i he buscat un lloc on amagar-me. Jo com que he vist que aquí hi ha algú, ràpidament he intuït que a dalt ha passat alguna cosa i que alguna cosa ha caigut. I que alguna cosa ha caigut i no ha sigut cap dels tres companys meus, perquè era molt grossa. Llavors, com que sé que alguna cosa passa, però sé que la Mila està sola, dic, bueno, acabo d'entrar a veure què passa. Aquí després anirem a veure els companys a veure què passa. I tornem a aquesta mena de biblioteca. Us descric què veieu. És el segon pis, eh? Ai, amb l'Emil i l'Eldon, eh? Sí. Si us sembla bé, si us sembla bé, el que faré és... Bueno, no ho farem així, ja està bé. Us poso els tokens perquè... us hi vegueu respectivament i us descric el que esteu veient aquí davant. Tu, Eldon, portaves un collaret il·luminat, crec sí. Recordar per la Mil. Sí. I, a veure, que et dono la llum. Davant vostre teniu el que sembla una biblioteca particular. Un escriptori amb una cadira alta, molt ben tallada, i a l'esquerra una llar de foc, apagada, com la resta. A la dreta, unes estanteries amb molts llibres, moltíssims. Fa un colze i sembla que hi ha un segon passadís de biblioteca. Jo intueixo llibres i si m'he recuperat del susto del cloc-cloc de l'armadura... M'ho diràs tu? Bueno, jo bàsicament al veure que l'Eldon ha entrat he pensat, bueno, no estic sola, ja està bé. I llavors em pot més els llibres. Jo veig llibres i he d'anar a veure què passa i què hi ha. I m'interessa especialment veure quin tipus de llibres són. Molt bé, veiem que l'Emil es perd a les prestatgeries.
mirant els centenars de volums que cobreixen aquesta varietat de temes. Història, guerra, alquímia, hi ha de tot. Mentrestant, l'Eldon què farà? Jo acabo d'entrar una mica per mirar tota la sala i em fixo sobretot en aquesta taula. Davant teu tens un escriptori que té diversos objectes recolzats al damunt. Té un llum d'oli, un pot de tinta amb una ploma, una caixa, una caixeta per guardar cosetes, molt petita, decorada, i cartes, espelmes. Sembla que té un calaix. M'ho vull mirar a poc, però ho vull mirar tot. Vull mirar la caixeta que hi ha dintre, si està oberta, les cartes, si diuen alguna cosa que entengui, el calaix, si hi ha algú, obrir-lo, una mica tot el que em doni una mica idea de qui és el propietari d'això. Mentre l'Eldon comença a remenar, encuriosit, en aquesta tauleta, l'Emil es va perdent entre llibres. Emil, fes-me, si us plau, una tirada de percepció. Veus diverses prestatgeries també que contenen obres de poesia, de ficció. És una llibreria rica per ser privada. I hi ha alguna cosa que predomini? O alguns llibres que em sembli que tenen menys pols que d'altres, o no hi ha pols enlloc? No hi ha pols. Està ben cuidada. Està molt ben cuidada. Tu, Eldon, el que pots veure aquí és que quan obres, bueno, no deixen de ser estris d'escriptura. No hi ha cap carta escrita ni res que pugui donar pistes de qui és això. Però sí que quan et fixes, hi ha una insígnia. I és una insígnia que té un molí. De fet, és un petit segell per lacrà. I és el mateix molí que heu vist a baix a l'entrada. L'escut d'armes, possiblement d'aquesta família. És un molí de vent. Quan obres el calaix a dintre, està buit, però hi ha una clau de ferro. Molt gran. No és excessivament gran. No fa pinta de ser, per exemple, una clau d'una porta principal. Val. M'agradaria, si puc, visualitzar mentalment la forma que té la clau per quedar-m'hi, però no la vull agafar, perquè fa respecte a totes les coses de la casa. D'acord. I mentre l'Eldon es queda analitzant aquesta clau, tornem al pis de dalt. Helga, Erevan i Thok. No sentiu res més. Si em permeteu, us imagino gairebé abocats al forat de l'escala, intentant percebre si dona senyals de vida. De fet, els pisos de sota, us he anat especificant que sempre tota la casa està a les fosques i l'únic que teniu és la vostra projecció de llum de la massa de la Helga o la vostra visió nocturna. Així doncs que l'armadura s'ha precipitat i s'ha perdut al buit. Esteu sols en aquest replà. És un replà que continua amb l'estil de la casa, amb panells de fusta gravats. Al nord veieu una porta de doble fulla gran. Al sud, dues portes més petites. No sentiu absolutament res. No se sent res, eh? No se sent res de res. I els gravats aquests de les parets tenen una forma especial. Ja me'ls he mirat jo. Què has dit? Què has dit que eren? Dic superinteressants, ja me'ls he mirat jo. El toc et escup. No entenc, no ho entenc. Fes-me una tirada de percepció, sisplau, Helga. Això és una merda. El que veus aquí
són que les parets, aquests panells de roure, hi ha escenes d'arbres i fruites. És un paisatge molt frugal que t'envolta. I no, no hi ha res especial. No hi veu res especial, doncs, aquí. Jo me'n vaig cap a la porta gran. Tanta palla i tanta merda. I aquí són. Jo també n'hi diré. Jo seguiré el foc. Jo també vaig. Si em permeteu, us moc. I quan obriu aquesta porta i entenc que el foc l'obre sense cap mena de miraments... El que passa... Perdó, jo m'he quedat... Diria que no se'm mou, perquè estic encara amb l'ordre de torn, no he vist el pis de baix i ara, si m'has mogut... Us hi torno, perdoneu. Us he centrat, ara? Jo sempre he estat al pis de dalt. Sí, no, jo també, però encara teniu la pantalleta de l'ordre de torn oberta? Sí. Jo us la tanco, no passa res. Vale, era... Mecànic, no passa res, sí. Vale, doncs d'acord. Zoc, obres el que davant teu es mostra com un dormitori de matrimoni. A la dreta tens... Bueno, ho veig, David. De fet... Posa-t'hi, tu. Sí, posa-t'hi, t'hi hauràs de desplaçar. Estic davant de la porta, ara. O dic... Quina alçada m'he de posar, David? Té. Ja està. Sí, va bé? Fantàstic. I aquest senyor us el trauré d'aquí. Vale. Perquè ja no hi és. Davant vostre el que hi ha és una habitació... És un dormitori. És evident que... el llit de matrimoni... us delata de qui és. Les portes... dobles d'aquesta habitació tenen uns vitralls que estan ben empolsinats, val? I el disseny que tenen és d'uns molins de vent. El dormitori principal és totalment ple de pols i de teranyines. Té cortines de color bordeus que cobreixen les finestres i fa aquella sensació d'aquelles sales que absorbeixen el so i gairebé tens cotó a les orelles. Els mobles inclouen, això sí, un llit amb cortines brodades i esquinçades. Hi ha un parell d'armaris just a davant seu. De fet, Erebar, els tens a la dreta. Estan mig oberts i buits. A l'esquerra del toc hi ha un petit tocador amb un mirall. Té un marc de fusta i hi ha una caixa, que és un joier. Cadires, catifes, totes espallofades, velles, aquestes. Gairebé insalubres. És tot ple de teranyines. No puc resistir la temptació d'anar a mirar el joier. És la meva passió del feure. Helga, obres la caixeta del joier que ja s'obre el tocador. És de plata, amb filigranes d'or. Està molt ben treballada. I a dintre, quan obres... conté tres anells d'or. I un collaret prim. És de platí. Amb un penjoll. On hi té una mena de gema. De color verd. Blavós. Saps que tot això és valuós. I és primera qualitat, no? És a dir... Bueno, sí, sí. Més que en primera qualitat, vull dir, es veu que pugui contenir algun tipus de màgia o alguna... A primera vista? Tens alguna cosa per detectar-ho? No, em sembla que no. No, hauria de... A veure, deixa'm mirar. No, diria que no tinc res amb aquest personatge. A primera vista... no sembla que tingui res. Darrere vostre uns passos. Darrere vostre uns passos. El Zoc gira, per instint, guerrer, pràcticament.
i l'únic que veus és la penombra del balcó. Jo tanco el joier i el deixo allà on estava. Erevar? Aquí no hi ha cap. Veig que no hi ha res interessant a la vitiva i començo a sortir cap a fora. Quan surts cap a fora, Erevar, on aniràs? A veure aquestes portes petites. Una pregunta, això és una porta o és una finestra? Quan t'hi apropes, Helga, el que veus és que és una sortida a un balcó. Vale. I no es veu res a fora. No, de fet, la boira veus com s'encadena entremig de les branes, gairebé com si hi jugués. No veus res més que el blanc boira i les volutes que fa. Te la mostraré. Doncs no. No... Si vols. A veure... Ai, perdó. Te l'he mogut perquè el puguis veure. Sí, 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 però... Bueno, per arribar des de... Però no, no he sortit, eh? És a dir, la meva intenció no és sortir. Sí, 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 sí. Entenc que et quedes aquí. Que es veu el... Vale, vale. Tornaré cap allà on hi ha el foc. Erevar, quan obres aquesta porta... Sí, és una porta, sí. I em pensava que anaves a dir que l'obries, però tu mateix, eh? No et volia condicionar. No, és que no sabia si era una porta o no, perquè n'hi ha tres, veig, no? Hi ha una, dues i tres. Sí, hi ha una... Sí, exacte. Obro aquesta. Veus un petit lavabo, amb una banyera de llautó, amb potes d'urpes. I mentre el grup del pis superior comença una cerca, segurament d'en Walter, tornarem a la biblioteca, on l'Eldon i la Mil registraven llibres i calaixos. Digueu-me vosaltres mateixos. Jo, després de quedar-me amb la forma de la clau i de revisar tot això i no veure res, li dic a l'Emil que hauríem d'anar a veure els nostres companys, que ha passat alguna cosa, perquè he vist que hi ha algú per l'escala i feia un soroll molt fort, i a veure si he vist algú que ens pogués ajudar. I un cop he acabat de dir això, faig una ullada a les parets i al voltant a veure si veig algun altre quadre o alguna cosa, sobretot a la llar de foc, que sempre hi ha cosetes. Mentre l'Eldon et deia això, Mil, sents unes passes que venen de dintre la biblioteca del passadís de llibres. Quan treus el cap, si és que el treus, però entenc que sí. Quan sento les passes i enxufo un raig. Tal qual. Endavant, tira. Mentrestant, Eldon, una de percepció. Ostres, un 20 estret. No? Ho dic bé? Sí. Sí, sí. Va, molt bé. M'imagino l'Eldon anant investigant aquesta llar de foc i de cop tota l'habitació s'il·lumina. Això que has tirat... Ah, és... Vale. Congela tot el passadís, queda congelat. I de cop se sent un espatec. Al fons, a la dreta, el gel crea una esquerda. Sents com un soroll mecànic, com si saltés algun disparador estrany. Un clac! I veus part de la biblioteca que fa... Com va pujar de seia. Al fons, a la dreta, tot un panell de llibreria pivota sobre el que sembla ser
una porta amagada. D'acord. Em giro a l'Eudon i li dic, vida, no marxis. S'ha obert i a part... S'ha, per entendre'ns, si per la llibreria meitat, va així, sí. L'únic que ha fet és pam, descobrir-se, o sigui, vale. Desencaixar-se. Per, sí, ha fet clar. Per fer... Però no saps ni si darrere hi haurà un espai o hi haurà la paret. Bueno, doncs... Vale. M'hi acosto amb tot el silenci que pugui fer jo a la soleta i provo de fer una mica més de clec com per intentar espiar, a veure si veig paret, forat, porta o el que sigui. La llibreria grinyola. No, paro. El primer mig grinyol, paro. Si pares, entenc que et deixes, obres una petita escletxa. Sí, fa... Que et permet veure el que sembla... Més llibres? Més llibres, que clar, m'ho poses molt difícil. Clar, jo veig més llibres i he de seguir fins al grinyol. L'Eldon potser se li posa la pell de gallina pensant... Jo he sentit, he vist, i després d'inspeccionar, que no sé si he vist alguna cosa... Sí, ara estaré per tu. Et diré el que has vist, en tot cas, però tu actua, tranquil. Sí, jo, després d'inspeccionar, evidentment, després de veure que la Mil fotia una cosa que no havia vist mai, que és tirar un raig que ha congelat tot mitja biblioteca i sentir aquests sorolls, però me'n vaig cap allà a veure què passa i què he vist. Veus com la Mil, a les seves mans, ha obert el que sembla tot un pany de paret, de llibres, i davant teu s'obre una petita habitació molt estreta. A banda i banda, unes llibreries. I al fons... Al fons hi ha un cofre. El cofre té unes potes metàl·liques i està mig tancat perquè el que té entre la tapa i el fons és un esquelet. Porta una armadura de cuir. Té mig cosa a dintre i l'altra mitja a fora. A mi m'agrada molt posar-me per llocs estrets i intento colar-me aquí dintre. Si la Mil no t'ho impedeix, et permetré que t'escolis davant d'ella i et plantaràs en una habitació de 5x10 peus amb llibres. A banda i banda. El que passa que aquests llibres no són com els anteriors. Molts són manufacturats. I la temàtica és sempre la mateixa. Invocacions. Plans demoníacs. No sé si t'hi estàs a mirar-ho, perquè potser el que més et crida l'atenció és el que tens davant. Un cofre mig obrir amb un esquelet amb la meitat del cos a dintre i la meitat a fora. Sí, m'ho vull mirar amb atenció. Els llibres no, els llibres li faig... Si em deixes un espai, jo aquí ja m'hi quedo. Sí, pots passar per, quasi per sobre meu. Li faig que un senyal a la Mil dient fixa't en aquests llibres, que jo em fixo l'altre. Que jo me'n vaig cap allà. I primer em miro l'escena amb deteniment. Val. Mira. Perquè que hi hagi un cos enmig d'un cofre esquelètic és que algú potser s'ha quedat atrapat aquí o alguna cosa, bueno, si hi ha alguna trampa, si... És evident que tens experiència en aquest camp i de seguida ho detectes. És un cofre pesat de fusta, amb peus de ferro, que té unes urpes, val? S'aixeca contra la paret d'aquesta que tens aquí a l'est, amb la tapa mig tancada. Aquest esquelet sobre el pit té una armadura de cuir. I quan t'hi fixes, veus que segurament aquest esquelet pertany a un humà. I ha activat una trampa de dards enverinats perquè els veus encara, alguns d'ells, entremig de la caixa toràcica. Tres dards enganxats.
i la caixa toràcica mig enfonsada ja pel temps reposa just al mig del cofre. El mecanisme s'ha disparat i ja no funciona. És tot el que pots veure de moment. Mentrestant, tu, Mil, quan comences a mirar aquests llibres, veus que són descripcions de rituals, invocacions de dimonis, temes nigromàntics, cultes, però tu ets versada amb això, tu saps de què va, i comences a dubtar i a adonar-te'n, de fet, de la qualitat d'aquests llibres. Són la majoria paper mullat. De fet, si els obres i els comences a llegir, són bestieses. No té cap mena de sentit. Són enganyifes. A gent que segurament vol creure. I quan comences a remenar llibres, veus que cap té cap solidesa. Tots parlen de rituals, de poders obscurs, de cultes que no has sentit anomenar mai. És més, que posaries la mà al foc, que es palla tot i és fals. Eldon, què fas? Jo em trec la palanca, que entenc que és una miqueta llarga, i com si fos un bastó, intento primer, sempre vigilant a veure si veig alguna trampa, poso la palanca, l'apoio al terra, que no faci trepitjar cap llosa, que activi res, ni res. Intento, una mica així amb la distància, aixecar el cofre i enretirar el cadàver. Bueno, l'esquelet que veig. Quan aixeques la tapa del cofre, acabes de confirmar que el mecanisme està desactivat i l'esquelet rellisca i cau fora. Te n'adones que la mà porta una cosa. Porta un paper. Val. Agafo el paper, o el miro, sí. Deu tenir agafat així, li agafo amb els dits. Quan l'agafes te n'adones que és una carta. I de fet, porta un segell. Lacrat. Després te l'ensenyaré. Hi ha un corb, val? És evident que per la posició aquesta carta estava dintre el cofre. I si l'obres, que tu m'ho diràs. El cofre. La carta. Val. El cofre, hi ha alguna cosa més? Sí. Quan mires el cofre, a dintre veus tres llibres de cuir negre. També uns rotlles que entens ràpidament que són els típics rotlles d'encanteri. Val? I més papers. Vale. Puc veure en quin idioma està? El què? Si està en comú, els llibres, les rotlles, des d'aquí, des de... Si els agafes, que entenc que sí. Si n'agafo, sí. Els llibres estan en blanc. Els rotlles, quan els obres, veus que són encanteris. No els entens gairebé, no estàs versat amb la màgia. Val? I els altres papers són escriptures. Una és l'escriptura de la casa. L'altra és l'escriptura d'un molí de vent. De fet, és un... I hi ha un tercer document, és un testament signat. És tot el que peus veure aquí. Bé, de fet, si fulleixes una mica, el testament està signat per un tal Gustav i Elisabeth Darst. Perdó. De fet, diu que hi deixa la casa, el molí de vent i els altres béns de la família a una tal Rosvalda i un tal Thornbolt Darst, en cas de mort dels seus pares. No diu res del tercer. No hi diu res d'un tercer. I del molí, què hi diu? Hi ha un dibuix? Són les escriptures d'un molí. D'un molí vell. És tot el que em pots treure d'aquí.
I la ubicació la diu? Ho veurem més endavant. Deixa-m'ho consultar. Vale, cap problema. Mil, te n'adones que l'Eldon està remenant papers? Digue'm, què fas? Bueno, si els, no sé què em fa dels papers. Si els jo, va traient i els descarta... Jo li comento. Mil, vale. Sembla que això pot interessar més a tu que no pas a mi. Vale, doncs si m'ho passa, m'ho miro. M'encurioseix els tres llibres que has dit que estaven en blanc. Uh-huh. Puc veure si estan en blanc o si potser amaguen alguna cosa? És a dir, amb els coneixements que tinc jo, puc intuir que potser... Són tres llibres en blanc, totalment en blanc. En blanc, vale. Són tres llibres per escriure. Per escriure, vale. Doncs un me'l quedaré. D'acord. I em agafo els rotlles d'encanteri, a veure si... si els entenc. Sí, els reconeixes. Un és de beneir, un encanteri de benedicció. L'altre és de protecció contra el verí. I l'altre és d'arma espiritual. En tot cas, ja fora de partida, et diré mecànicament què comporta això. Eldon, et queda una carta a la mà per obrir. És el que anava a fer, a mirar-me ara. Obres la carta i pots llegir el següent. Amb una lletra, això sí, perfilada, acurada. Diu el següent. El meu servidor més patètic. No sóc un Messies que us han enviat els poders foscos d'aquesta terra. No he vingut a guiar-te pel camí de la immortalitat. Per moltes ànimes que hagis sagnat el teu altar amagat, per molts visitants que hagis torturat a la teva masmorra, saps que no sou vosaltres els que m'heu portat a aquesta vella terra. Només sou cucs que es retorcen en el meu sol. Dius que estàs maleït i que la teva fortuna està acabada. Vas abandonar l'amor per la bogeria, et vas consolar el pit d'una altra dona i vas engendrar un fill mort. Maleït per la foscor? D'això no en tinc cap dubte. Salvat de la misèria? Jo crec que no. Et prefereixo com ets. El teu temut, senyor i amo, Strahd von Zarowick. Us comparteixo el segell que acompanya la carta. El podeu veure a Roll20. És el segell d'Strahd. I també us compartiré els handouts, la carta, per si la voleu consultar en cap altre moment. I dit això, tornarem a un tercer pis. I mentrestant deixem a dues petites figures indagant entre papers en una petita estança amagada a la biblioteca. Tornem a dalt, doncs. Helga. Sí, Helga. Comencem parlant, sí. Helga. Sortiré de l'habitació i no sé, la veritat és que com que veig que l'Eria van estar mirant aquí dintre al lavabo, també li faig una ullada. No deixa de ser un lavabo aparentment normal. Uh-huh. Amb una banyera de llautó, amb peus, una petita estufa per escalfar l'estança i una pica on guardar aigües. Uh-huh. Hi ha algun tipus d'objecte així, tipus pinta? Res que et pugui cridar l'atenció a priori. Vale. Doncs la meva intenció és anar a obrir alguna de les altres portes aquestes d'aquí baix. Tu mateix, digue'm per on baixes i quina intenció tindràs. La meva intenció és obrir aquesta d'aquí a l'oest, diguéssim. A l'oest. Mentre la Helga travessa aquest petit balcó i s'allunya, l'Erevar està acabant d'inspeccionar la lavabo. Zoc, tu em diràs què fas. Jo, comptant que
m'estic fotent una mica de mala llet en aquest lloc que no hi ha res, hi ha coses que no haurien de ser. Primer de tot, i per pur estim de supervivència, foto la mà al joier i agafo aquells anells que s'havia mirat l'Elga i que ha tornat a deixar ben posats allà i me'ls foto la butxaca perquè semblava que tenien pinta de ser uns quants àpats, por si acaso. I després me'n vaig d'entrada cap on hi ha l'Elga, perquè també tinc ganes d'averiguar que hi ha tota aquesta planta i després seguir baixant avall si aquí no hi ha res per descobrir què collons passa aquesta casa. Perquè és això, ja, a mi em comença a ficar una mica crispat tot aquest... entre la boira de fora i tot això d'aquí ja comença a perdre una mica la paciència. Baixes amb l'Elga, amb la Helga, perdó. Sí. Erevar, els teus companys van cap al sud de la casa. Jo vaig darrere d'ells. Molt bé. Helga, veus venir l'Erevar. Obres la porta de l'oest. Obro la porta. El que es descobreix davant teu és una petita habitació de manteniment. Quan dic de manteniment em refereixo que el que veureu ara és una habitació on a banda i banda el que hi ha són llençols plegats, tovalloles. Segurament és una habitació del servei. I al fons de tot una escombra. Una escombra normal i corrent. Sí, en principi. Res que et cridi l'atenció. Res especial. Doncs obro l'altra porta d'aquesta d'aquí baix, la del sud. Tal qual? Sí. Veieu com l'Elga obre aquesta porta, us descobreix aquesta habitació i decidida va obrir l'altra. Quan l'obres, davant vostre apareix el que sembla una habitació. Des d'aquí veieu un llit i una petita tauleta de nit i dos portes a la banda oest. No veieu gaire més des d'aquí. Amb cautela... L'habitació està extremadament freda. I està bruta, nena? Està bruta, està deixada. Està absolutament deixada. Amb molta cautela. A nivell de pols és igual que tota la resta de la... Sí, sí. La pols, les teranyines, cobreixen el que, si l'Elga comença a entrar, veurà un dormitori molt ben decorat, això sí. Sembla gairebé una habitació infantil, de la manera que està decorada. Això només ho veu l'Elga, no, ara? Sí. Sí, però si aneu entrant... Val? Davant d'aquest llit... Estic entrant a poc a poc, però entenc que no noto cap presència ni res, és a dir... No, que té... Vaig darrere l'Elga. Val, doncs, si em permeteu, us col·locaré... I aquesta paret d'aquí hi ha tres portes, no? Si em permeteu, us col·loco, i a partir d'aquí us descric. Erevar, entenc que tu també entraràs? Sí? Val. Veieu una habitació que a la banda és hi ha una llar de foc. Davant del llit un armari i al costat un mirall. Darrere vostra, a la banda oest, una porta de doble fulla amb una vidriera molt treballada dona un petit balcó. La imatge Helga és la mateixa que has vist abans. Un balcó on la boira juga amb les branes. L'Erevar està al costat d'una petita porta d'una altra habitació. Jo vull sortir a fora, sí? I mirar cap avall a veure si veig la canalla. Val. La canalla. Quan surts a fora, l'ombra és total... la boira és totalment opaca. I no es veu res, ni... No es veu res. És més, gràcies a aquesta llum que irradia del sol que segurament amaga darrere, si és que realment hi ha un sol a darrere, fa que el paisatge sigui totalment blanc i enlluernador. Ok. O sigui que miro i no veig absolutament res, no?
No veus absolutament res. I si miro avall, veig el terra? Pots veure com a molt com la boira va jugant amb les parets, les volutes toquen, però no arriba a tenir-hi 2-3 peus entre la boira i la paret de la casa. Esteu sitiats, pràcticament. I com explicava el foc abans, segurament la sensació deu ser molt angoixant. Em molesta bastant, perquè a més a més jo sóc aquí, sóc un clergue de la llum, no? I em molesta, em comença a molestar superiorment estar en un lloc així que no veig res. Bueno, i aquestes tauletes de nit es poden mirar si hi ha alguna cosa, és a dir... Són unes petites tauletes de nit que tenen un petit llum d'oli i res més. I res més, ok. I el llit no ha estat fet, està fet, està mal fet, està desfet, hi ha dormit algú... El llit està fet. De fet, m'imagino la Helga inspeccionar una mica l'habitació, per tant, em fas una tirada de percepció, si us plau, i mentrestant el Zoc i l'Erevan em diran què fan. Jo obro la porta. Obriràs aquesta porta que hi ha a l'oest, eh? Val. Zoc? Sí. Jo estic, els deixo investigar una mica mig avorrit i me'n vaig a observar la llar de foc a veure si hi ha figuretes macabres amb ganes de baixar cap avall més aviat, perquè aquí no sembla que hi hagi res de caçar. Mireu, el que passarà és que la Helga mirant-se no donarà que el mirall de davant està molt ben treballat. De fet, el que a primera vista podien semblar uns fruits emparrats al costat, treballats a la fusta, te n'adones que són ulls. Ulls? Ulls de fusta tallats. El Zoc, avorrit, se'n va cap a la llar de foc. I l'Erevan, es disposa... M'has dit que et disposes a... Perdona? A obrir la porta, oi que sí? Va. Quan l'Erevan posa la mà a la porta, la temperatura de la sala baixa en picat. Una llum t'enlluerna de cara, Zoc, i un crit us aixorda a tots. Davant vostre apareix un espectre que il·lumina la sala i es llança contra vosaltres. Però la partida continuarà el proper dijous. Oh! Així arribarem a la tercera sessió. Amb un bon crit. Moltes gràcies. Oh, atenció. Felicitats per la paciència. Aquesta casa és molt punyetera. I res, canalla. Ens veiem el proper dijous. Gràcies per tot. Molt bé. Vinga, bona nit a tothom. Bona nit. Que es farà llarga, dius? Es farà llarga. Bona nit.